companyia. Un dels tres és David Moreno, els altres dos són la companyia. Bona tarda, autoritats, president, persones que treballen a l'Ajuntament, a la Generalitat, a les Diputacions, a les comarques, a les vegueries. Vulgueu, bona tarda. Benvinguts a la 7a edició del Factor Humà, del Premi Factor Humà Mercè Sala, en aquesta edició dedicada al humor. I nosaltres estem aquí amb un somriure a la cara, que és la nostra actitud que tenim cada dia per afrontar el dia a dia. Gràcies a l'humor, quina obvietat que diré ara, podem desdramatitzar qualsevol situació laboral, personal, podem ser més empàtics, podem ser més receptius. Per això jo avui us vull parlar poqueta estona, i no estaré 2 hores com a Rússia, dels beneficis de l'humor. I quan avui parlo del factor humor, parlaré d'intentar veure cada situació en clau positiva. En definitiva, veure sempre el got mig ple i no mig buit, medio ocho, si no enteneu el català. I és que sembla que genèticament podem tenir una tendència a veure les coses una mica malament. Sempre veiem el problema. Clar, aquesta mena d'enemic que portem dintre, a més som catalans, sempre hi ha alguna cosa que falla. Mireu, jo em dedico al que em dedico, faig coses a la ràdio, faig coses a la tele, faig conferències per directius, per empleats, faig molta cosa i m'ho passo molt bé. Treballant l'humor passa moltes coses. Clar, depèn del moment, depèn del lloc, fas una broma, vols ser graciós, vols ser simpàtic, i la broma no és la més encertada. Has d'encertar bé la broma, com dir-la, a qui dir-li. Em pregunten, qualitats que tens? Home, jo soc endreçat a casa, soc respectuós amb els meus amics, m'agrada posar-me colònia, una mica, no dutxar-me en colònia, que després vas al metro i passa el que passa. M'ho repenso sempre 2 vegades abans de dir qualsevol cosa. Però abans de continuar, jo els demano fer-li 2 preguntes. Puc fer 2 preguntes, sí o no? Ara faré la segona pregunta. De fet, la segona pregunta no cal ni que em contestin, perquè la primera ja l'han respost perfectament, i la segona pregunta és: a vostès els agrada estar de mal humor? Els agrada estar de mal humor? No cal ni que contestin, només demano que aixequin el braç. Que aixequi el braç a aquella persona que li agradi estar de mal humor, i a més de forma permanent, a més empipat, 8 del matí, mala bava, mala hòstia. Puc esperar. Puc esperar una legislatura, és a dir, 4 anys. Bueno, 2, o 1 i mig, depèn. Veig una persona que li agrada estar de mal humor, m'acaba de xafar el guió. Ah, no. Per fer la broma, molt bé. Per això estem aquí. Vaig a repetir, que és que igual no s'ha entès la pregunta, vaig a repetir la segona pregunta. A qui li agrada estar de mal humor? No veig molts braços, perfecte, perfecte. Entenc que a ningú li agrada estar de mal humor. És veritat que no ens agrada estar de mal humor, però de vegades no sembla gaire. Agafes el cotxe, 8 de la tarda, dissabte, plaça Catalunya, vols aparcar, també una mica idiota, vols anar amb el cotxe al centre de Barcelona, aparcar, i vols aparcar just al costat del Corte Inglés, i arriba aquell moment tan evident, tan absurd a la vegada, que dius, mira, allà se'n va un, allà se'n va un. Si tens companyia al cotxe és pitjor perquè tens una pressió afegida. Aquell se va. Calla, per favor. I et col·loques al costat del cotxe. I es produeix aquell diàleg estrany on tothom vol fer el simpàtic. Tu et poses al seu costat, què surts? I l'altre, amb un 102% de les vegades, sempre et diu no salgo, no. Tu acabes dient, gràcies, asquerós. Però sempre ho dius amb la boca oberta perquè no se t'entengui. Aquestes coses passen. Bé, us diré que sempre amb el somriure podem arribar una mica més lluny, i que hi ha una pàgina web que és molt maca, curiosament la meva, sergimas.org, que té una frase extraordinària. L'optimisme soluciona la meitat de cada problema. Aquesta frase me la va dir una amiga, i em va dir, a més, una altra frase, que era: si un tío no te hace reír, dudo que te haga gemir. Va ser un xist. I des d'aleshores sempre procuro fer riure, sempre. Però hi ha gent que no entén l'humor, hi ha gent que no està contenta amb l'humor. Per exemple, la xiulada de l'altre dia al Camp Nou, hi ha gent que no ho va entendre, no va pillar el xiste, no va pillar l'acudit. Hi ha gent que no...
més situacions quotidianes de la feina, de l'humor, sobretot de la predisposició. Això amb aquesta paraula m'encanta, la predisposició, el to vital que tenim quan ens enfrontem a una cosa. No és el mateix arribar a 8 del matí, feina, hola, bon dia, i passes de llarg, ni t'atures. Sí, tenim molts problemes, avui s'ha espatllat l'Nespresso, aquestes coses poden passar. Fixeu-vos la diferència, entrar al despatx, 8 del matí, hola, bon dia! Si hi ha algú que no es respon, és un maleducat. Aviam, tampoc cal ser un teletubi cada dia, hola, bon dia! No cal, especialment si el dia d'abans s'han fet fora 10 persones de l'empresa. Mireu aquest acudit del mític Forges. És extraordinari. Diu: a la vista de su extraordinario currículum, la empresa ha decidido contratarle por un tiempo de 13 segundos más otros 2 para firmar el finiquito. Enhorabuena, adiós. Aquestes coses passen. Jo entenc que pel treballador és difícil, francament, aquí, en aquesta situació, que evidentment és un acudit, mantenir una mica l'humor. També és veritat que el sentit de l'humor va lligat al sentit comú, les dues a la vegada. El sentit comú que et diu: jo no jugaré a la loteria perquè és que si no em toca mai no jugaré, no em gastaré aquest any els 20 euros de cada vegada. El sentit de l'humor et diu que no me'ls gastaré, que no me'ls vull gastar. Què diu el sentit comú? Que si toca la teva empresa i tu no gastes, se te queda aquesta cara. Que tu no pots dir hola, bon dia, fer-te el simpàtic, quan al final, clar, ets l'Antonio i li acabes convidant pagant 21 euros per un cafè. Bé, jo crec que tot això que estic explicant, que són tonteries, amb una predisposició molt important, ens ho explicaran molt millor dues persones. Ells són Pau Juste, president de la Fundació Factor Humà, i l'Àngel Font, director corporatiu de Persones i Estratègia, Fundació Bancària La Caixa. Un aplaudiment per ells, sisplau. Són aquests? No, és broma. Ah, és un xista, fer una broma. Molt bé, Àngel. Bona tarda a tothom. Permeteu-me que en nom de la Fundació comenci amb l'apartat d'agraïments. Un any més estem aquí per fer l'acte de lliurament del premi. De fet, a part dels assistents, voldria especialment agrair a totes les entitats col·laboradores de la Fundació per fer-ne, que amb el seu suport ens permeten que aquest acte sigui una realitat. És un honor per nosaltres que comptar amb ells per les nostres activitats. I especialment aquest agraïment el vull fer a la Fundació La Caixa, no només perquè estan molt implicats en totes les nostres activitats, sinó també perquè any rere any ens permeten que ens fan acollida en aquest gran espai per poder organitzar aquest esdeveniment. I ara, aquest any, tenim la sort de celebrar la 7a edició del lliurament del Premi Mercè Sala. Al llarg de la història, la Fundació ha passat de tot tipus de moments, com us podeu imaginar. Moments dolços, moments més amargs. D'alguna manera, l'esperit amb el que la Mercè Sala al seu dia va promoure la creació de la Fundació és el que ens ha servit per poder en tot moment intentar superar, adaptar-nos a la realitat, superar els reptes i, com ella bé deia, intentar en cada moment anar a buscar allò de positiu que tinguin les actuacions i anar a millorar de forma contínua. La Mercè Sala va ser pionera en la defensa dels valors de les persones dins de les organitzacions i ja al seu dia, molt amant com era de tot el tema de la qualitat, de l'FQM, tractava de combinar sempre el que eren dins de les organitzacions la importància dels aspectes organitzatius, dels aspectes de qualitat, però també la rellevància de les persones. Les persones són importants i gràcies a les persones les organitzacions avancen i poden assolir fites d'excel·lència. Aquest pas, un pas més endavant de tota aquesta organització, és el que ha permès a les empreses, en aquest cas institucions, avançar cap a un compromís de responsabilitat social. El Premi Mercè Sala, per nosaltres, per la Fundació, és un dels aparadors més importants de les activitats que desenvolupem i pretenem fer-ne difusió pública dels valors que predicava la Mercè i que són els que inspiren el premi i que es donen reconeixement a les empreses que són guardonades. Però això que nosaltres aquí fem públicament no seria res, estaria buit de contingut, si no fos gràcies a la vostra col·laboració, al seguiment silenciós que feu
de nostres activitats, tota la xarxa de la Fundació que permet, idea darrere idea, que anem avançant cap a l'assoliment de fites més importants. No vull destacar ningú en especial, però sí voldria fer-ne des d'aquí un agraïment a les persones que de forma desinteressada i amb una certa formalitat col·laboren amb nosaltres a través del Consell Assessor, a través de la Comissió Consultiva i també tota la xarxa de persones que contínuament ens estan donant suport a les nostres actuacions. Deia que aquest és un acte molt important per nosaltres, amb un format diferent però també molt important. El 28 d'octubre farem la tercera edició de l'Espai Factor Humà, obert a tota la societat amb la voluntat d'intentar fer un retorn per la via del coneixement de tot allò que nosaltres anem rebent gràcies a les vostres aportacions. Aquesta tercera edició, i jo crec que amb això podrem dir que la iniciativa està consolidada, la farem al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona i des d'aquí fins llavors segurament sentireu parlant de la iniciativa i de l'activitat. Després també una gran fita per nosaltres. Vam fer fa 2 anys una presentació, una posta de llarg, permeteu-me l'expressió, aquí, que era tot el tema del manifest Factor Humà. Hem seguit avançant amb el manifest, hem fet una eina de gestió al voltant d'aquella declaració de principis, l'hem tastat amb algunes de les empreses col·laboradores de la Fundació, han fet de conillet d'Índies i ben aviat tindrem notícies de què significa i per què entenem que pot servir. No només serà una eina a disposició de les entitats que formen part de la Fundació, sinó que volem oferir-la a totes les empreses i institucions que vulguin fer-se un autodiagnòstic de com estan delineades respecte a la importància de les persones dins de les seves organitzacions i que li pugui servir com a eina per aprofundir amb el compromís empresarial, personal i social. L'acte d'avui, i en aquest cas el Sergi Mas ens ha fet la introducció, tracta de tot el que és les noves mirades i perspectives que l'humor ens pot donar en el dia a dia i com intentar convertir l'humor en actituds positives a la feina. Cal que siguem menys endogàmics, el món canvia de forma accelerada, és important tenir eines que ens ajudin a desdramatitzar, relativitzar, tot allò que ens trobem en el dia a dia que genera tensió, hem de ser capaços de trobar fórmules d'escapament, d'evasió. De totes maneres, d'això no em toca parlar a mi, que tampoc seria segurament el millor dels ponents, sinó que al llarg de tot l'acte hi haurà persones que aprofundiran amb la importància del que és aquest filtre d'humor que ens pugui ajudar en el dia a dia. Jo acabo i, en tot cas, per acabar, i acabaria amb l'apartat també d'agraïments, en aquest cas, pensant en la gent que hi ha darrere de tota la feina prèvia al lliurament del premi. Persones que formen part de la comissió tècnica que selecciona candidatures, el jurat, que amb la seva intervenció desinteressada ajuda a posar ordre en tot el que és la reflexió que el fa al voltant de quins valors reuneixen les candidatures presentades i, sens dubte, també agraïment per totes les persones que de forma invisible col·laboren, han estat col·laborant des de ja fa molts dies, molts mesos diria jo, perquè aquest acte sigui una realitat. En nom de la Fundació, gràcies i que disfruteu de la vetllada. Bona tarda i benvinguts al Caixa Fòrum. Ens encanta que un cop més hagueu triat aquest espai, de debò, aquest espai de la Fundació La Caixa per aquesta trobada. I jo diria que ens encanta perquè a mesura que passen els anys ens adonem de la rellevància de compartir aquests moments. Vol dir compartir uns valors, abans s'esmentaven, compartir una manera de fer, compartir un estil de com ens agradaria que les organitzacions es gestionessin i es gestionessin comptant amb les persones, comptant amb el factor humà. Repassant aquests dies tot el que estàveu preparant en aquesta trobada, aquest factor humà i aquest factor humor, vaig recordar una anècdota que ve del professor Muhammad Yunus, que és el Premi Nobel de la Pau de fa uns anys, i que va escriure un petit decàleg, de fet eren 6 punts, a mà, i és un full que encara corre per internet perquè es pot veure, sobre els principis que per amb ell havien de fonamentar allò que ell en diu l'empresa social Grameen, que és la que ell va impulsar. Ell parlava que l'empresa havia d'estar orientada a solucionar problemes socials, a erradicar la pobresa. Ell parlava que s'havia de cercar la sostenibilitat financera de l'activitat de negoci, que calia incorporar una consciència ambiental,
que calia cuidar, ell en definia la força de treball, i al final d'aquesta llista de 6 principis, a mà n'afegeix un setè, i ho deia, ho va escriure en anglès ell, do it with joy, feu-ho amb alegria. I vaig recordar aquesta anècdota pensant precisament que la Fundació Factor Humà ja fa uns anys, ja ara es recordava, també ens va proposar un decàleg, aquest manifest, que marca una sèrie de principis, i jo crec que avui n'heu afegit aquest 11è punt, que és feu-ho amb bon humor. Gràcies, per tant, per convidar-nos a fer-ho d'aquesta manera. I, per tant, us volem felicitar per una nova edició, la 7a ja, i felicitar també a tots els guardonats de les anteriors edicions, i avui especialment els que sereu guardonats avui. Enhorabona, de debò. Tant de bo la funció directiva de les nostres organitzacions segueixi avançant d'acord amb aquests principis, amb lideratges coherents, construint equips de treball estimulants, equips i entorns motivadors. I, a més, des d'avui, que aquests equips tinguin més sentit de l'humor. Moltes gràcies. Bona tarda de nou, sóc el jove que ha sortit abans, ara torno a estar aquí, no entenc la gràcia. Bé, abans de continuar l'acte recordaré que això s'està emetent en directe via streaming, per tant faré una petita i breu salutació a la gent que ens està mirant des de qualsevol lloc del món. Hola, què tal? Ja està. I que podeu fer el que vulgueu. Allò que es diu als teatres de no hagan fotos, las cámaras están prohibidas. Por favor, apaguen los teléfonos. No, aquí es poden fer fotografies, podeu enviar un fax, podeu fer fotocòpies en relleu, podeu fer un gazpacho amb la Thermomix, feu el que vulgueu, però feu-lo, d'acord? Si feu coses i fotografies de l'acte, recordeu que el Twitter és @fundfactorhumà, @fundfactorhumà, és aquesta, i l'etiqueta o el hashtag que és Premi FH Mercè Sala. Premi FH Mercè Sala. I si feu fotos i surto guapo, doncs poseu Sergi Mas, que surt igual de gratis. Bé, veieu aquesta imatge tan simpàtica. Mai no fallaran, sempre estan a punt. Mai no ens abandonaran. Són obres al carrer, les tindrem tota la vida. Mira aquí, Juan Pérez, el que està treballant l'únic, i els altres 10 mirant. Gerente de ventas, gerente de màrqueting, gerente... Això és molt espanyol, això és molt català, també. Per evitar problemes, això és molt llatí, evidentment. Això passa moltes vegades, sí, és molt llatí, són molt calorosos, sí. Un que treballa i 10 que miren, sembla la defensa de l'Atlètic de Bilbao, directament. Això és una imatge habitual del nostre entorn. No descarteu que el que està treballant, Juan Pérez, doncs no tingui contracte laboral. Això també és molt llatí i molt ibèric, i li pagui la meitat en negre. És igual, però la gent parla a Twitter, a Facebook, parla pel carrer, parla a les cafeteries, encara que no tingui ni idea ni del govern, ni de futbol, ni de Twitter, ni de tele. Són grans temes on opina tot Déu, i per tant també la gent parla de l'Església. Vaig explicar una batalleta. Recordo que al final, per comprovar com ens afecta, en positiu sempre, l'humor a la feina. A finals dels 80, a principis dels 90, Televisió Espanyola té un cap de programes nou, no diré el nom, sí que el diré, però més tard. Ho diré d'amagat. Aleshores, estava rebent durant tot un dia a la seu de Torre Espanya diferents propostes de professionals que li enviaven i es presentaven allà personalment per tenir programes. Escolta, jo em dic Jesús Hermida, per exemple, i tinc aquesta idea de programa. I el tio anava rebent gent. I l'última de les visites, 7 de la tarda, Madrid a les 7 ja està tot tancat, 6 de la tarda. Doncs potser era a les 5 de la tarda. L'última de les visites, abans d'anar a dinar, una persona... I aquest tio havia signat diferents contractes, cadascú, programes setmanals, mensuals, i ja estava fins al gorro de signar contractes. Era el dia on se gestaven els programes. I aquell bon home, que va fer un programa posterior, i ara comprovareu quin programa era, estava allà esperant, toc, toc, se puede... Hòstia, ahora tú, yo pensaba que había acabado ya, llevo aquí desde las 10 de la mañana. A Madrid comencen a treballar a les 2 del matí. Oye, mira, ¿qué me traes? No me traigas un programa de más de 10 millones de pesetas, 60.000 euros, porque es que estoy hasta aquí de firmar, me van a pegar un palo, es que no puedo, estoy arruinado, tal. Televisió Espanyola. Quan li va dir la xifra, no me traigas un programa de más de 10 millones de pesetas, l'altre va dir, tate, aquesta és la meva, el meu programa, el meu somriure. Oye, mira, te veo tan alterado, ¿sabes qué?
mejor vengo mañana por la mañana. ¿Sabes qué? Hombre, Palomeque, hombre, Povedilla, muchas gracias, tú eres un amigo, gracias, gracias, de verdad. Mañana a las 10 nos vemos. Muy bien. I el tio va agafar el seu dossier del seu programa i va marxar cap a casa. El seu programa, el dossier que tenia l'últim full on posava el pressupost total del programa. Aquest pressupost era de 3 milions de pessetes, 18.000 euros. Però tots dos van marxar molt feliços. Al cap de programes dient, oh, qué bien que mi amigo me ha hecho el favor de no presentarme ni hablarme de un programa, i l'altre dient, ja veràs tu mañana, ja veràs tu mañana. 10 del dematí, l'endemà, el nostre amic, des de casa seva, va canviar l'última pàgina i allà on posava 3 milions de pessetes, 18.000 euros, va posar 59.000 euros, pràcticament 10 milions de pessetes. I efectivament l'endemà, toc, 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 10 del dematí, es presenta, hola, buenas, hombre, ¿qué me traías ayer? ¿Qué me traías? Te he hecho caso y vale menos de 10 millones de pesetas. Sí, señor, tú eres un amigo, Palomeque, sí, señor, tú eres muy amigo. I va fer el programa. I va cobrar 10 milions de peles, 60.000 euros per programa, un programa que costava només 18.000 euros. Aquestes coses passen. Passen moltes més coses. Això va passar a l'humor. Això va passar a Madrid, perdó. Va passar a l'humor, quina frase més absurda, no? Hi ha una segona, bueno, hi ha moltes, però hi ha una segona batalleta, que és any 95-96 aproximadament. Durant molts anys m'he dedicat a transmetre partits de futbol i vam anar amb el Barça a fer un partit que es jugava a Moscou, Spartak de Moscou, Barça. El partit començava a les 8 de la tarda i quan s'acaba hi ha molta pressa, sempre hi ha pressa, sempre hi ha pressa. Ara tothom sembla, veus que qualsevol hashtag és tenim pressa, però no, em parlo de la pressa de sortir de Moscou i anar a Barcelona. El que passava és que quan van dir surt a l'autocar de la premsa, s'acaba el partit i has de recollir tots els trastos, tots els estris, recollir tot i cap a l'autocar. I aquell estadi, l'Spartak de Moscou, té una baixada important, una pendent important. Què va passar? Que un tècnic de ràdio era de la COPE, podia haver estat un altre, però era de la COPE. Amb les presses, recollir les coses, es va fotre un hostión important, baixant, i clar, quan el van veure pensaven que aquell home s'havia matat. No s'havia matat, però s'havia fet, bueno, s'havia deixat el peu allà. Recull el material com pot, cadena COPE, maleta 1, cadena COPE, maleta 2, que no puedo andar, ayudarme. Això és verídic, Puja a l'autocar de la premsa, aeroport de Moscou. Ell havia treballat, havia sortit bé la transmissió, ell era tècnic només, no parlava, però havia sortit bé. I no tenia humor, no tenia aquest puntet d'humor que estem demanant avui. Com ha de tenir humor si es va deixar el peu allà al camp de l'Spartak? La primera cosa que se li ve al cap és doctor del Barça. Doctor, un tal Fernando Baños. Llavors era Fernando Baños. Doctor, deme algo para el pie porque es que me lo van a cortar. Mira, 2 calmantes y te tomas un whisquito, de estos que hay en l'avión, un whisky d'aquests petits, i tranquilo. El vol a Moscou no és un vol Barcelona-Mallorca, no és un vol que duri un quart d'hora, és un vol de pràcticament 4 hores. Molt bé, sortim de Moscou a les 12 de la nit i comencem. A mig camí, aquell home se li desperta perquè, clar, se li desperta la cosa i em torna a fer mal al peu, hòstia. Me voy a dirigir al doctor. Quan abans es podia parlar amb els jugadors, ara no, ara estan molt tancats. Doctor, se me ha despertado la herida. ¿Qué hora es? 3:30. Falta 1:30 para llegar a Barcelona. Otro calmante. Bé, tómate otro calmante y otro whisquito. Va, venga. Segon. Arribem a Barcelona. Passada les 5 del matí. Les maletes podien haver sortit a les 2 del matí, però no van sortir aviat. I quan arribem, just esperant les maletes, aquell home diu, me voy a la residencia, aeroport del Prat, Vall d'Hebron. És que no puc més, és que no puc ni caminar. Mira, tinc aquí una bola que m'ha sortit aquí i ja està. Doctor, és que no... Mira, no digas nada. Tómate esto. Este es calmante extra fuerte. Extra fuerte. Y si tienes algún whisky, no, pero me lo tomo en un bar. Molt bé. 3:03. Aquell home verídic, agafa el taxi, deixa les maletes a la residència, por favor. Entre els calmants, els whiskies, 3. I les 6 del matí aproximadament aquell home estava molt grogui. Arriba a la residència, metges de guàrdia. Buenas noches. ¿Perdón? Buenas noches. Oye, atiéndele tú, que yo este tío no lo entiendo. Esto se le daño el pie.
perdone, pero es que yo no le entiendo. Se ha hecho daño el pie bastante, no puedo andar. A ver, señor, ya ve al metge important. A ver, ¿a usted qué le pasa? ¿Qué le ha pasado? Mire, que me he caído y yo creo que me he roto el pie. ¿Pero cuándo le ha pasado? Hace un rato en Moscú. No li van atendre. No li van atendre. Ningú no s'ho creia que havia estat a Moscou. Bé, aquestes coses passen. Com ha d'atendre una persona que diu que li ha passat una cosa a Moscou? Bé, us poso exemples de ràdio, perquè veieu com es pot aplicar l'humor a la ràdio o la ràdio com pot jugar a l'humor amb coses que han passat. Primer exemple. Tinc 5 exemples. 5. Ja veureu com en 3 frases, abans que parlaven de comportaments espanyols, catalans, llatins, divertits, distesos, en 3 frases s'explica el nostre caràcter, espanyol, català, llatí, ibèric, una forma de treballar. És Quim Monzó qui va dir aquesta frase. Ens situem, és un bar on tu vas a demanar un entrepà a les 12 del dematí. I aquesta pot ser la conversa, escoltarem, la conversa molt normal que pot passar. Póngame un bocadillo de lomo. Lo siento, acabo de limpiar la plancha. Pues nada, vendré mañana cuando la tenga llena de mierda. Això és molt d'aquí, És que a les 12 ja acabo de limpiar, no, està ja... Ja vendré mañana. Situacions d'humor, com t'ho has de prendre, això? Bé. Exemple número 2. A la ràdio, de vegades fem experiments que des de la distància del temps, des de la fredor, dius, no cal, no arrisquis, no te la juguis. No és important. Un ciclista que ha estat 4 hores pedalant, dius, com li has de fer una entrevista just quan creu a la meta? No cal, espera't que es dutxi, és important, després de 4 hores, que es dutxi i després li fa l'entrevista. No, hi ha gent que, José María García, guanya una Vuelta Ciclista a Espanya, saps què? Farem una cosa que és diferent. Trucarem per telèfon a la mare i li direm que la mare parli amb el ciclista. Com a idea és bona, el resultat és aquest. Óscar, sí, Óscar, dile. Óscar, está tu madre. Raquel, te escucha Óscar. Óscar, ay, Dios mío. Don Óscar. Sí. Oye, Raquel. A ver. Ahora sí, te escucha Óscar, Raquel. Sí. Óscar, a ver. vamos a ver, aquí. Raquel. Óscar. Sí. Venga, Raquel, te escucha Óscar. Háblale, Raquel. Óscar. Venga, háblale, Raquel. Que me conteste, Háblale, Óscar. A ver, Óscar. Óscar. Sí. Óscar. Sí. Óscar. Hem sentit al final un «Óscar, ponte coño!» No. Això és molt d'aquí. Tu has de prendre amb humor. Exemple número 3. A la ràdio, clar, tot és molt mecànic. No, cada dia passen coses. Penseu que és fàcil dir l'hora a Canàries. No és fàcil. Tu dius, ara quina hora és? Les 19:41. Bueno, pues a Canàries una hora menys. Restes, no cal portar una calculadora. Ja està. Que no cal portar una calculadora. Que no cal. Ràdio Nacional d'Espanya. Son las 7:42, 6:42 en Navarra. ¿Navarra? Navarra y en el resto de la península son las 7:42 y en Canarias, lógicamente, las 7:41 minutos. Las 6:42 minutos. ¿Nos hemos aclarado ya? No nos hemos aclarado ya. 7:42 en Canàries, les 6:41, no... Aquesta diferència de 59 no pensava jo que la... Exemple número 4. Com aplicar l'humor? Això no ho podem aplicar. Això has de callar, rectificar i dir, mira, m'ho he menjat. Per què et surt això? Perquè sí, Catalunya Informació, 92.0, 101,5, sí, més o menys una mica de referència, però quan dius això no saps com tirar enrere. El conseller d'Agricultura, Francesc Xavier Marimón. No diguis res. No pots dir res, I per acabar, un últim exemple, que més que de la ràdio és de la tele, que també m'apassiona, aquests concursos de estira i arronsa, de pregunta i resposta ràpida, tot un mític, Carlos Sobera,
com aplicar l'humor a un concurs. Quan el concurs ja és d'humor, segurament les respostes apliquen una dosi d'humor de vegades innecessària, però davant dels nervis tu estàs allà amb un pot de 60.000 euros i, clar, respons la primera cosa que et ve al cap. Completa la frase. Los caminos de Dios son... Largos. No li falta raó. Si arriba a dir cortos, també hauria estat correcta la resposta. En fi, és possible que la concursant tingui raó. Fa uns dies, justament, aquesta fundació va organitzar un concurs d'acudits relacionats amb l'entorn laboral i es va fer a la parada de metro de Diagonal. Simplement això, senzillament això. Vostè surt del metro, vol explicar un acudit relacionat amb la feina? Sí? Ara veurem el que va passar i com explica la gent un acudit. Durant aquesta hora convidarem a que pugin a l'escenari els autors dels acudits guanyadors, perquè hi ha uns acudits que ja vam demanar, ja vam fer la crida a través de les xarxes socials, de Facebook, de Twitter, de correu electrònic, i hem rebut bastantes participacions. Aquest premi, cada any, com ha dit molt bé el Ferran, té un leitmotiv. I el leitmotiv d'aquest any és l'humor al treball. L'humor a la feina porta bastants beneficis. Això està estudiat i això està demostrat. És per això que avui estem aquí i és per això que el proper dijous farem l'acte del 7è Premi Factor Humà Mercè Sala al voltant de l'humor. Bé, això és una empresa que vol promocionar la integració i contracta uns caníbals. I li diuen, sobretot, sisplau, no es mengeu ningú. Van passant les setmanes, i al final els reuneixen i diuen, a veure, ens ha desaparegut una secretària, sisplau, algú se l'ha menjat? Tots. No ha sigut ningú. Marxen i el jefe dels caníbals pregunta, a veure, qui ha sigut el que s'ha menjat la secretària? I un tímid fa, però a veure, portem tota la setmana menjant directors i tu t'havies de menjar la secretària. De mayor quiero ser guionista, aunque de momento tengo ni está ni se le espera. Això sí, espero que algú algun dia em contracti. Sí, senyor! On trobaríeu una empresa cadàver? A la pàgina 2 de Google. Bueno, és aquest. Molt bé. En fi. No faré més batalletes, ja heu tingut prou. Jo crec que si algú té una actitud positiva, més enllà del futbol, més enllà de la ràdio, més enllà de la tele, més enllà de tot, és, aviam si ho dic bé, m'ha costat, he fet un assaig, Thubten Gamchen, director de la Casa del Tíbet a Barcelona. Ell té doble o triple mèrit perquè no ha tingut una vida gens fàcil, per això us demano, sisplau, un aplaudiment per la seva rebuda. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. I estic molt content d'estar aquí, la Caixa Fòrum, un monjo budista del Tíbet. No es muy normal cada día un monjo aquí. Bien, y quiero agradecer también la invitación de un monjo estar aquí, explicar a ustedes. De verdad que veo aquí muchos expresidentes, también diputados, seguro director, juzgados, abogados, seguro hay un montón de profesores, sabios. Está aquí, pero un monjo budista que voy a hablar un poco, ¿sabes? Pero, como hacía antes Sergi, sí, humor, es importante, sí. Tiene que tener, todos somos humanos, la vida humana tiene mucha potencia, ¿sabes? Muchos valores tenemos, no importa quién somos,
pero la vida tiene mucha potencia, mucho valor, y después tenemos que aprovechar correctamente, máximo posible, ¿sabe? Que sea fructífero, que sea positivo. En el caso que la vida no dura por siempre, sabemos también, ¿no? La vida hay subida, bajada, éxito y fracaso, hay muchos, ¿sabes? Las cosas no duran por siempre. En el caso que tenemos que ser felices, ¿no? Cualquier momento, cualquier situación. ¿Por qué quejamos tanto? ¿Por qué deprimir? ¿Por qué estamos siempre a mal humor? ¿Sí? Y siempre mala cara, siempre triste, ¿sabes? Y después desanimando las cosas. Yo pienso que no es muy sano. Ser feliz. Aunque hay problema en este mundo, ¿quién no tiene problema? Desde el honorable presidente, ¿sí? Ahora hasta que, ¿verdad? Que niños que nacen ayer ya tienen su problema, su sufrimiento en la vida. Pero, ¿por qué tenemos que intentar enfocar a la tristeza? No, tenemos que mirar una forma, ¿verdad? Que positiva, que nos abre nuestro corazón y sentir nosotros mismos más alegre, más contenta, más encontrar tú mismo en paz, ¿sí? Y felicidad. Eso no solo de punto de religión. Como yo soy budista, no voy a hablar a vosotros un poco de enseñante de Buda, no. Estamos todos como somos gran hermano, ¿sabes? Somos todos gran hermano, no de Telecinco, pero gran hermano, pero es de verdad. Y después, no sé, yo mismo no lo sé por qué estoy aquí. Y otro lado, yo mismo somos, tibetano, nacido en Tíbet. Mis padres, mis abuelos son tibetanos, no son chinos, ¿sabes? ¿Sí? Y después, pero después yo mismo, nacido en Tíbet, pero ya cuando solo tenía 5 años, los chinos, gobierno chino, ejército chino, invadió Tíbet. Y consecuencia de la invasión del Tíbet, la mayoría de ustedes saben, sois, ¿verdad?, que muy educado, lleno de banco del conocimiento, ¿sabes? Vosotros, ¿verdad?, que mucho, y después sabe todo. Y después, pero, ¿verdad?, que he perdido mi país, he perdido mi propia madre, que me dio este cuerpo un poco feo, mi mamá, ¿no?, mi papá me dio, pero cuerpo incluso un poco feo, pero corazón bastante calentito, bastante bueno, que sí nos enseña, ¿no? En el caso que cuando solo tenía 5 años, los chinos, ¿verdad?, que mataron más que 1 millón de tibetanos en Tíbet. Más que 1 millón, ¿vale? Después, pobre mi mamá ha sido una de víctimas, dentro de esto 1 millón. Y después yo, un niño, a partir de 5, sin mamá, y después, solo más seguro de aquel momento, tu vida es que escapar del Tíbet. ¿Sí? Entonces, con mi papá y miles de tibetanos, escapó Himalayas sin metro, sin autobús, sin, no sé, avión, ¿sabes? Después Tíbet, solo subir y bajar montañas. Muchas veces no hay camino. Pero, mi papá me llevaron al hombro, ¿sabes? Yo en 5 años no puedo subir a montaña de Himalaya. Vale, final, he llegado, porque el tiempo es muy justo, me dice que 15 minutos, y por lo tanto he llegado a Katmandú y 5 o 6 años soy mendigando en las calles de Katmandú. Durmiendo en calles, mendigando en las calles de Katmandú. ¿Verdad? ¿Qué está pasando? ¿Qué pasó hace poco, sabes? 25 de abril, de terremoto de Nepal. ¿Verdad? Que nos sentimos, porque desde 5 años conozco Katmandú. Después, casi cada año, vuelvo a Katmandú. Conozco bien. Después, catástrofe natural, ¿verdad? Que nadie puede parar, ¿vale? En el caso
no solo terremoto a Nepal, también tocó al Tíbet. Muchos pueblos del Tíbet, incluso mi propio pueblo, donde he nacido, se llama Kirong, Valle de Felicidad. Sí, y después allá también afectado, sí, ok. Y después nosotros, yo he sido, niño de calles, pero tenemos mucho ánimo. Ahora, desde niño, 5 años de la calle de Katmandú, ya llegó hasta Barcelona, viviendo, ¿no? Con mucho ánimo. ¿Por qué todo esto? Aunque tenemos mucho problema, siempre tenemos sonrisa. Siempre parece que estamos contentos, ¿sabes? Alegre y siempre sonrisa tenemos. Siempre también tenemos mucho humor, ¿sabes? ¿Y por qué? Desde pequeño nos enseñó ánimo, ¿sabes? La vida tiene mucha fuerza, muchas posibilidades de llevar adelante, evolucionar tu espíritu y cuidar tu cuerpo. Cuerpo sano, mente sana. Desde pequeño nos enseña a ser feliz. Aunque tiene problema, tiene que ser más alegre, ¿sí? Una persona, si haces daño molestando a ti, entonces es un poco molestia si alguien hace mal. Pero tú tienes que dar, a fondo, tienes que dar gracias. Porque si alguien tiene un vecino bastante movido, ¿sabes? Bastante mal o molestando, tú puedes practicar paciencia con este vecino, ¿no? Con mejor amigo, vecino muy pacífico, no puede practicar paciencia nunca. Y después de esto también decimos que gobierno chino, no todos los chinos, pero gobierno chino son nuestro mejor amigo de practicar paciencia. Por lo tanto, si piensas esto, nosotros no enfadamos a los chinos, ¿verdad? Nosotros, sí, desde pequeño Dalai Lama y los maestros budistas nos enseñan, ¿sí? Entonces, respetar de los demás. Porque todas las cosas buenas, bienes, vienen gracias de otro, ¿sabes? En el caso, desde pequeño, como digo, de Nepal, después final, entró a India mismo, yo, ¿sí? Y 7, 8, 9 años de pequeño en India también. Yo he sido un mendigo en India, ¿sí? Durmiendo en India, the Golden Temple, Amritsar, mayoría he visitado, el templo del oro, ¿sabes? De Sikh. Allá mismo, recuerdo, y mendigando en las calles. Final, Dalai Lama pidió al gobierno indio, por favor, niños, niñas de ahora que están mendigando en India, son futuro del Tíbet. Por lo tanto, necesitamos una educación y dar informaciones, educación que sea buena persona en futuro, que sirva en nuestro país Tíbet en futuro a la sociedad mundial, ¿sabes? Entonces puede servir, por favor. Y después el gobierno indio, sí, muy amablemente, empezó a recoger niños, niñas, en calle por calle India. Yo he sido un niño de calle, 9 años tenía, después nos metieron a escuela en India, donde nos enseñó muchas cosas, los maestros indios, bueno, pero nos pegaba tanto. Pero sí, un lado, ¿sabes? Y aquí también, en Cataluña también antes, ¿no? Ya pegaba también. Pero allá India, después miedo de pegar, entonces hacemos deberes, bien, ¿sabes? Así que es muy importante, ¿verdad? Que todos los pasos ha sido muy duro a la infancia, pero todos intentamos transformar la situación, como ahora, desde niño de calle, entonces ir a escuela en India. Después, ¿verdad? Que aprender, estudiar bien, tal. Cuando 16 años, cuando he llegado, he decidido también de mi papá, buena persona, y me dijo que siempre me decía, ¿no quieres hacer monje?
¿no quieres hacer monje? Yo digo, sí, papá, yo estoy en la escuela. Después, cuando tenía 16 años, entonces tomé decisión, sí, papá, yo quiero hacer monje. Pero después, nada, con buena situación o karma, buen karma, ¿sabes? No señora karma, pero buen karma. Sí. Entonces, entonces me aceptó su santidad Dalai Lama en su monasterio privado, ¿sabes? Normalmente es difícil entrar en el monasterio privado de Dalai Lama. Como aquí los catalanes entrar a Montserrat, un monje, igual, si no tiene enchufe, seguro difícil antes, ¿no? Tiene que tener muchas influencia y enchufes. Después su hijo puede mandar a Montserrat. Igual que eso, pero yo no tenía ningún enchufe, pero me cogió Dalai Lama, entonces he podido aprender, estar con él años, ¿no? 11 años así. Después, nada, yo, un monje, desde niño de calle hasta que Dalai Lama, entonces 11 años estudiando, aprendiendo, después copiando y después, sí, que Dalai Lama y final, él siempre nos enseña ser feliz. Si tiene problema, ser feliz. ¿Vale? ¿Y por qué? Enfadar tanto, ¿sí? Mal humor, agresividad, celo, envidia, orgullo, todos son que parece que estás protegiendo tú mismo, pero a hora de la verdad pierde tu paz mental. Sí, si tú estás enfadado, mal humor, tus amigos, amigas también no acercan a ti, ¿sabes? Y después, incluso si en casa, si tienes animales, perro, gato, cuando tú estás muy mal, sí. Ahora tengo dos minutos solo. Uy, esa tecnología, cosas así, control. Porque también es peligroso, como yo hablo últimamente de todo, si horas puedo hablar, contar cosas, pero en realidad, yo pienso que, por favor, en Cataluña, en España, en Europa, estamos bien la situación, comparación allá, ¿no? Y después, ahora en Nepal, ¿qué está pasando? En Siria, sí, en Egipto, en África, Somalia, Ruanda, todos estos y muchos sufrimientos hay en el mundo, ¿no? En el caso que no pienses solo de problemas de uno mismo, tiene que mirar, abrir un poco más nuestra cabeza, sí, entonces corazón, tiene que abrir un poco, ¿sabes? Yo pienso que la Caixa está haciendo bastante, sí, no solo Caixa, también sea, sí, Generalidad, y también el ayuntamiento, como sea, ¿verdad? Que hay muchas ONG, fundaciones que están ayudando al tercer mundo, Médicos Mundo, sí, Amnesty International, etc. Es muy bueno. Ayudar a de los demás, desde el corazón, ¿vale? Es muy importante y no preocupes tanto, y después todas las preocuparse no es la solución. Tener que buscar solución si tiene problema. ¿Sabes? Con solución, buscando, podemos encontrar paz interior y buen humor también. Y más sonrisa también puede tener. También saludar a todos, ¿sabes? Incluso, así la vida puede mejorar un poco. Actitud positiva, tiene que hacer. Siempre, como antes Bangal de fútbol, ¿sabes? De Barça, dice que siempre negativo, algo, ¿sabes? Entonces, muy bien, parece que ahora de horas va más rápido. Estoy muy contento, de verdad que, no sé, si he dicho cosas positivo, bonito, positivo, no sé, pero me salió de mi corazón y muchas gracias, de verdad que a todos amigos, amigas, y que... Ok, gracias. Okay.
Acabo de veure que em toca a mi. Perdó, estava al·lucinat, perquè a més, ara quina pressió, no? 15 minuts sense ni un paper, aquest home. I a més, jo amb un problema, que és que, clar, aquí estem parlant d'introduir l'humor al treball, el meu cas és a l'inversa, jo treballo amb l'humor, per tant, se'm suposa el sentit de l'humor i la gràcia ja de natural. Per tant, em sento una mica pressionat, però bé, ho intentarem. D'entrada veig que m'han posat periodista, guionista, imitador, està molt bé. Sembla que vesteixi molt, aquest tio és de tot, és periodista, és guionista, és imitador, però en realitat és un engany, això. En realitat és a veure si anem sumant coses i a base d'anar sumant coses podem conformar una cosa apanyadeta, no? Perquè, clar, quan fas tantes coses acabes no fent-ne cap de bé. Jo a vegades em sento tipus rentadora-secadora, que no renten bé ni sequen bé. Espero que no hi hagi ningú de Balai aquí. Però, en fi, centrem-nos en el tema guionista, perquè també és una professió que aparentment sembla que vesteix molt. Soc guionista, que xulo, parles amb algú, tu què ets? No, jo guionista. Ostres, que bé, no? D'entrada, està bé, ningú et diu, pobre, no? No t'ho diuen. Si coneguessin més, igual t'ho dirien, però diuen, no, hòstia, guionista sembla una gran cosa i tal, i quan acabes de parlar amb ells, sí, molt bé, tal, bueno, me'n vaig a veure una pel·lícula. On vas? Tu li dius amb ell. Diu, vaig a veure una pel·lícula. Ah, sí, quina? Diu, la de la Jennifer López. O la del Javier Bardem. O la del Fernando Esteso, no? Ningú diu, vaig a veure la pel·li del guionista aquell. No, els més enterats diuen vaig a veure la del Coppola, vaig a veure la del Kubrick, vaig a veure el James Cameron, parlen del director, però del guionista no parla ningú, i allà hi ha un guionista. A les pel·lis d'Esteso i Pajares hi ha un guionista. A Avatar no és que fessin un càsting i tota la gent que es presentés anessin de color blau. No, hi havia algú que ho va escriure. Hi havia un guionista que va escriure que hi aparecen unos seres, extraños seres, segurament hauria escriure, de color azul. Però aquest home absolutament no el coneix ningú. En coneixem un, coneixem Woody Allen, però sabíem que Woody Allen era guionista, sabem que Woody Allen és director, és actor, però també s'escriu les coses. Ell és guionista, ell és el guionista mediàtic i conegut. Però, en canvi, és una feina que normalment passa una mica desapercebuda. És una feina dura, a veure, dura. Acaba de parlar aquest home del Tíbet i del Nepal. El concepte de duresa quan ets guionista és un altre, totalment diferent. Però quan fas de guionista d'humor, normalment tu ets el gracioset del grup. Estàs allà al grup del col·le o al grup dels pares de l'escola, o... Clar, hi ha un que treballa a la caixa, l'altre que és mestre, l'altre que treballa en un súper, i tu ets el guionista d'humor. Clar, tu ets el gracioset. Hòstia, Manel, quines sortides que tens. Manel, genial. Quan hi ha genial. Quan hi ha una festa d'aniversari, Manel escriu alguna cosa, que tu ets de la broma, segur que et sortirà bé. Però llavors, de cop, entres en un equip de guionistes d'humor i allà hi ha una destil·lació absoluta, una destil·lació total de graciosetisme. Allà han agafat el gracioset d'aquest grup, el gracioset d'aquell, el gracioset d'aquell altre, els han seleccionat i els han posat en un pack. I arribes allà i et sents com el que jugava bé a futbol al col·le, m'imagino, perquè jo no era, el que jugava bé a futbol al col·le de cop el posen al vestuari del Barça, o de l'Espanyol, en el meu cas, permeteu-me que faci l'esment. Clar, quan arribes allà, ja el bo del col·le ja no és el bo del col·le, sinó que n'hi ha... Tots eren el bo del col·le i algun en aquell pack continua sent-ho. I arribes tu i a la primera reunió a veure d'aquest tema, això que ha passat entre el Mas i el Montilla, per exemple, alguna idea? Ostres, sí, tu t'atreveixes a dir he pensat que podíem fer que el Mas, un monòleg al Montilla que fa, tal... I quan ho vas dient ja es va desmuntant aquella idea que dintre teu era genial. I quan ho vas dient es va desmuntant perquè vas veient al teu voltant un rictus que ni por asomo semblaria que està fent el més mínima gràcia el que tu estàs dient. Una mica com estic veient que allà, a la fila setena o la vuitena, que no els hi fa gràcia. Ningú. Acabes d'explicar la teva idea, que et semblava meravellosa.
abans de començar, que ja no t'ho semblava tant a mitja explicació i que quan acabes et sembla la idea més terrible del món, i al teu voltant tens els teus companys guionistes amb silenci, sents els grills, cri, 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 veus les bales aquelles de palla del desert. Com a molt, un s'apiada de tu i et diu, home, donem-li una volta. Ja saps que no li donaran una volta, que aquella idea morirà, com tantes altres, desapareixerà, tu en tornaràs a casa pensant que no ets graciós ni res, però, en fi, hauràs de continuar i al cap de 5, 6 o 7 idees igual en coles alguna. En fi, total que no és l'horror de la plana en blanc, és l'horror dels companys en blanc, o de tu quedar-te en blanc. Els guionistes, de fet, som gent molt arrelada al món, aquí sou moltes persones que treballeu en relacions laborals. Bé, doncs els guionistes sapigueu que són gent molt arrelada al món, és a dir, tenen una situació tan precària com la resta del món, laboralment. El que passa és que ells, com que saben formular-ho millor, saben escriure, doncs ho poden vendre d'una altra manera. Diu, no, diuen, te'ls trobes, diu, què tal, com estàs? Diu, no, jo és que no, ara no estic en lloc concret, ara aquests dies, vol dir aquests decennis, però ells diuen aquests dies, no estic en lloc concret, però és que a mi això del contracte fix no m'agrada, és que no és per mi, és massa prosaic, jo sóc un esperit lliure, a mi això d'anar a fitxar en un lloc de treball, res, jo prefereixo els encàrrecs i tal, diu, i ara quin encàrrec tens? No, ara treballo a casa. Diu, què fas? Poso la rentadora, faig la cuina, vaig a buscar el nen. Això sí, miro molts vídeos de YouTube que fan molta gràcia i que m'estan donant idees perquè el dia que m'encarreguin alguna cosa ho petaré absolutament. En fi, suposo que vosaltres això ho feu... Tot això de la precarietat a vosaltres segur que no us sona perquè esteu aquí precisament perquè sou persones que intenteu donar un caràcter humà a les relacions humanes. Valgui la redundància, relacions humanes, relacions laborals, els recursos humans. És curiós que una cosa que es diu recursos humans se li hagi de donar caràcter humà, perquè d'entrada a vegades no ho és prou. Però, en fi, vosaltres també heu estat objecte d'humor. I ara us ensenyaré un sketch del Polònia en el que veureu com aquest tema, aparentment tan àrid de les relacions laborals, també es pot convertir en humor. Endavant.
Així és com interpretem, així és com s'interpreta a Polònia la situació de les relacions laborals. L'humor no sé si és imprescindible. A veure, pràcticament no hi ha res que sigui imprescindible, però sí que l'humor és important i en algunes circumstàncies concretes es converteix en una arma. Es converteix en una arma de supervivència o fins i tot en una arma de subversió. I ara us posaré alguns exemples perquè vosaltres en podeu buscar molts d'altres. Imagineu-vos qualsevol situació històrica, social, dramàtica i segur que hi trobareu un escape, una sortida o una lluita a través de l'humor. Comencem. Això és Stalingrad, l'any 1943, la batalla de Stalingrad, quan els soldats russos van començar a avançar, es van trobar els cadàvers dels soldats alemanys i en el cadàver d'un dels soldats portava a la butxaca un paper amb un acudit. Aquest acudit us el dic, diu, mireu, Nadal, no hi haurà Nadal aquest any per les següents raons. Josep ha estat cridat a l'exèrcit, Maria s'ha incorporat a la Creu Roja. El nen Jesús l'han enviat amb uns altres nens al camp per evitar els bombardejos. Els 3 Reis Mags no han pogut tenir el visat perquè no tenien proves de ser de raça ària. No hi haurà estrella perquè hi ha hagut una apagada. Els pastors s'han convertit en sentinelles i els àngels són operadores telefòniques. Total, que només queda el ruc i no pot haver Nadal només amb un ruc. És a dir, aquell soldat que estava al front de Stalingrad, amb les circumstàncies que us podeu imaginar que no eren gaire galdoses, sota un exèrcit que no era un exèrcit qualsevol, sinó l'exèrcit nazi, encara tenia esma i encara tenia ànim per portar un acudit a la butxaca. Un altre exemple, 1992, Sarajevo, sota el setge de l'exèrcit serbi i dels franctiradors serbis, un col·lectiu cultural de Sarajevo publiquen la guia de supervivència de Sarajevo. Imitant les guies Michelin, era una mena de guia de turisme per poder anar per allà. Us llegeixo algunes de les coses que explicaven. El ciutadà modern de Sarajevo, imagineu-vos això com si fos una guia Michelin, el ciutadà modern de Sarajevo porta una acreditació, armes, un cotxe bo i un uniforme complet. El que té una jaqueta antibales és mirat amb respecte. La seva imatge es pot completar amb una màscara antigàs. La ciutadana de Sarajevo talla fusta, transporta ajuda humanitària, no va a la perruqueria, és prima i corre molt de pressa. Les finestres de Sarajevo han desaparegut, destruïdes per les detonacions, una cosa que va resultar força agradable durant l'estiu. Els rumors, allò que posen a les guies, fonts d'informació, els diaris, tal. Aquí diu, els rumors són la principal font d'informació. Normalment parlen de l'imminent aixecament del setge, de la intervenció militar i sempre asseguren aquest cop va de debò. Botigues, els colmados, diu, a Sarajevo, en queden 3. El que venen és simple i barat, però quan tu ho compres es converteixen en difícil de trobar i car. Les activitats recreatives inclouen l'ascens i baixada de parets amb llençols o caminar una mitjana de 6 quilòmetres al dia. Això els que no caminen gaire. Bé, continuem un altre cas. El dibuixant sirià més famós, que es diu Ali Ferzat, és una persona que es va dedicar a fer humor sobre el president. Aquest és Bashar al-Assad. Aquest era el dolent de Síria abans que aparegués a l'exèrcit islàmic. Ara hi ha un moment que ja no saps qui és el dolent de Síria o qui és més dolent encara. Aquest és el dictador sirià. Un acudit d'Ali Ferzat, aquí esborrant a Bashar al-Assad. Tenim un altre. La pau puja per l'escala i la guerra puja per l'ascensor. Aquest dibuixant, uns sicaris del president sirià el van agafar pel carrer i el van tostar. Li van pagar, li van trencar les mans amb l'esperança que així el callarien. Què és el que va fer Ali Ferzat? No sabem si ell o un amic seu. La seva resposta va ser aquesta. És a dir, ni tan sols deixant-lo d'aquesta pinta no van aconseguir que callés l'humorista. Altres exemples. La televisió kurda ha parodiat aquest. Bassem Youssef,
Aquest senyor és un cas molt peculiar. Aquest és el presentador d'un programa humorístic de la televisió egípcia, una mena de Polònia d'Egipte. Aquest home, quan van arribar els germans musulmans, després de la Revolució de Primavera, a la plaça Tahrir, li van prohibir el programa perquè deien que havia insultat el president Mursi. Després va haver el cop d'estat dels militars, que van tombar els germans musulmans, i el govern militar d'Egipte va prohibir el programa de Bassem Youssef perquè deien que insultava els militars. És a dir, com sabeu, el president Mursi dels germans musulmans ha estat condemnat a mort ara fa 4 dies pels militars, però en canvi tots dos es van posar d'acord amb una sola cosa, amb que l'humorista els molestava. Era l'únic amb el que van estar d'acord. Després també tenim l'exèrcit islàmic que ha estat parodiat a la televisió kurda, no us ho he posat perquè és un vídeo molt llarg. Ja us dic, podeu trobar qualsevol cas en què qualsevol situació, sobretot aneu a parar a dictadures, a guerres, a situacions d'aquesta mena, i sempre trobareu l'humorista, i moltes vegades el trobareu castigat. Pinochet va posar a la presó uns dibuixants perquè l'havien caricaturitzat. I ja sabem aquí també què passava amb la censura. El poder, en general, com a institució, no acostuma a tenir sentit de l'humor. Un dictador prefereix ser odiat que ser satiritzat. De fet, ser odiat, diguem-ne que ell entén que està una mica dins del càrrec, que la gent el detesti, però en canvi que la gent se n'enrigui, això ja no l'acostuma a sentar molt bé. El poder democràtic tampoc és que tingui molt més sentit de l'humor, diguem-ne. Hi ha individus que poden tenir sentit de l'humor. Aquí en tenim alguns que sí que tenien sentit de l'humor. Però el poder en si tampoc és que en tingui molt. La diferència, naturalment, és que una cosa és un poder antidemocràtic i com actua un poder antidemocràtic, i l'altra és com actua un poder democràtic. El principal risc que té en aquests moments, per exemple, a Polònia, és que sigui cancel·lat per falta d'audiència. Això, comparat amb el que us he ensenyat del dibuixant sirià, doncs és una broma. En fi, sí que hi ha individus, com us deia, que tenen sentit de l'humor, tot i que estiguin en el poder. I una de les persones que sí que en tenia era Mercè Sala. Jo, quan vaig començar a fer no de guionista, sinó de periodista, recordeu que tinc 3 cares, la meva cara, el meu disfress de periodista, la Mercè Sala era una persona que imposava, no us ho negaré. Els que la coneixeu sabeu que tenia aquell aspecte, un aspecte dur, diguem-ne, una persona que anaves a dir, ara com li pregunto jo pels endarreriments a Renfe? Arriba a passar això de Rodalies i, clar, imagineu-vos que has d'anar a preguntar-li a Mercè Sala. D'entrada feia respecte, però quan t'hi acostaves, i la gent que ha treballat amb ella ho saben perfectament, tenia un gran sentit de l'humor i per ella l'humor era molt important i per això estem aquí, per això estem parlant que l'humor pot ser una via molt important per fer millor la feina, que sempre, ja sabeu, des d'Adam i Eva és un càstig com un altre. Un dels referents humorístics de Mercè Sala era en Dilbert. Són una tira còmica americana que parla precisament de les relacions laborals. Us he posat 2 exemples perquè veieu quin és l'estil. Aquí diu el jefe, diu, nuestra política consiste en emplear solo los mejores técnicos. Y él pregunta, ¿no es también nuestra política basar los salarios en la media del sector? Diu, exacto, nos gusta que sean brillantes, pero un poco despistados. Y l'altre diu, siento pena por gente así. I el següent, diu, le asciendo a líder de equipo, me aumentará el sueldo, no hay dinero extra, solo responsabilidad extra. Això ens sona. Es como identificamos a nuestra mejor gente. Diu, creía que los buenos se marchaban a otras empresas. Bueno, esa es otra forma de identificarlos. Molt bé, aquest és Dilbert, aquest és el referent que la Mercè Sala tenia en el seu despatx, les làmines amb els dibuixos d'en Dilbert. Jo acabaré ja, no m'ha sonat el gong, però acabaré parlant d'un altre humorista, ell sí que era bo, un humorista que va parlar del món laboral també i que, ell semblava que no li donés importància això de la feina, se n'enreia de la feina, però jo crec que tractava la feina amb
tant de carinyo i amb tanta intensitat que ni tan sols era capaç de compartir-la amb ningú. Estic parlant de Pepe Rubianes i amb un homenatge a Pepe Rubianes vull acabar aquesta xerrada. Endavant.
Moltes gràcies per haver vingut avui a compartir amb nosaltres aquest acte tan especial que gira al voltant del factor humà i del factor humor. L'empresa guanyadora d'avui, a més, podria fer seva la frase de cada situació en clau positiva. Ara vull explicar-vos la feina duta a terme per un important nombre de persones que han decidit quina serà l'empresa mereixedora del 7è Premi Factor Humà Mercè Sala. Una comissió tècnica formada per 18 representants de cada entitat col·laboradora s'han encarregat de fer recerca i proposar les millors iniciatives que compleixen amb els 4 valors que la Mercè representava: pragmatisme, innovació, visió global i tracte humà. D'un total de 9 candidatures, 3 han estat considerades mereixedores d'arribar a la final i sotmetre's a la decisió del jurat, format per un costat per persones que van conèixer la Mercè i són representants rellevants de diversos àmbits, Salvador Alemany, Victòria Camps i Maravillas Rojo, i de l'altra per 4 màxims directius d'organitzacions guardonades fins ara, com són Cristóbal Colón de la Fageda, Josep Lagares de Metalquímia, Manel del Castillo de l'Hospital Sant Joan de Déu i César Molins d'Ames. Per tal d'anunciar el nom de l'empresa guardonada, demano a en César Molins, com a guanyador de la 6a edició, que pugi a l'escenari. Un fort aplaudiment per ell. Hola César, aquest any t'has incorporat al jurat del Premi. Com a membre d'aquest i també per tal de fer el relleu de guardonats, et demano que anunciïs el nom de l'empresa guanyadora del 7è Premi Factor Humà Mercè Sala. Bon vespre a tots. Estic molt content d'haver-me afegit al jurat d'aquest premi prestigiós que l'any passat vam rebre a Ames. Ha estat realment un honor estar aquí. El jurat de la 7a edició del Premi Factor Humà Mercè Sala ha decidit per unanimitat premiar... Ja ho he de dir, no? A Amat Immobiliaris. Si us plau, demanem a Joana i Imma Amat, codirectores generals d'Amat Immobiliaris, que pugin a l'escenari. Felicitats, Imma i Joana. Sempre ens agrada explicar per què s'han vist ben reflectits els 4 valors a cada empresa guardonada. Amat és una empresa immobiliària amb 67 anys d'experiència al sector immobiliari, formada per un equip de 66 persones que ha estat capaç de sobreviure i créixer en un sector tocat de ple per la crisi. Mereix el premi pels valors, l'estil i la cultura que han creat. Entro a detallar-ne els 4 valors. Quant al pragmatisme, diferenciant-se en un sector marcat pel corplacisme i pel focus en els resultats, Amat ha desenvolupat una estratègia a mig i llarg termini on la intel·ligència, l'obertura i la constància els ha permès millorar en molts aspectes. Per exemple, desaconsellar la compra en un immoble si no estava clar el finançament de l'operació els ha permès, a llarg termini, fidelitzar clients i aconseguir ser una empresa molt recomanada. Quant a la innovació, l'han buscat sempre i forma part del seu ADN. La seva inquietud tecnològica s'ha transformat en la necessitat de ser capdavanters al sector i no escatimen esforços per assolir-ho. Es tracta d'alliberar temps de processos per dedicar-lo a millorar l'atenció al client. Van ser els primers del sector en assajar la comunicació entre oficines via Ibertex l'any 89 i també l'any 2002 foren pioners en crear una administració de finques online i interactiva amb els clients. La digitalització els permet garantir una gestió de processos transparent i eficient. Quant a la visió global, tenen clar que tots els actors, petits o grans, llogaters o propietaris, són potencials clients i, per tant, la capacitat de resposta ha de ser la millor possible. Amat s'implica al seu sector organitzant espais de trobada per millorar les relacions entre els diferents actors,
fer prospectiva i esbrinar com han d'evolucionar les empreses per adaptar-se a les noves realitats. Amb un fort compromís social, col·labora amb una llarga llista d'organitzacions empresarials i ciutadanes que fan avançar la nostra societat. Quant a la internacionalització, Amat va endegar el 2013 el projecte Barcelona Second Home, que té per objectiu captar inversió estrangera. I pel que fa al tracte humà, s'hi detecta autenticitat. El desenvolupament humà ha estat i és factor essencial. Per circumstàncies històriques, van decidir ser una empresa exclusivament de dones fins al 2008. Aquesta feminització va significar innovar en diferents aspectes abans que s'implantessin a altres llocs. Fa 25 anys van implementar un calendari laboral de 6 setmanes de vacances adaptat a les vacances escolars i el 2004 van començar a oferir teletreball. Donen rellevància a una comunicació interna que fomenta l'entusiasme i la resiliència. Una resiliència necessària en un entorn tan dur com el que estem vivint des de l'inici de la crisi. En aquest sentit, el 2009 van organitzar una estratègia per intentar reduir el nombre de desnonaments, formant a tot l'equip del Departament de Lloguers, buscant l'ajut institucional per les famílies afectades o cercant solucions imaginatives amb les propietats, mitjançant fórmules de condonació o ajornament del deute. En definitiva, el jurat creu que Amat és model i exemple a seguir per un munt de pimes del nostre país. Bé, després d'explicar els motius del jurat, ara sí, deixarem a la Joana, que aquí pacientment ha estat al meu costat escoltant-nos, que faci el seu discurs. Bé, bona tarda. No sóc la Joana, sóc l'Immaculada, però bueno, és igual, som un tàndem. Som un bon tàndem. Bé, volem agrair en primer lloc, la Joana i jo, a les persones que ens van proposar per aquest premi, Factor Humà, a les que van passar en el procés de selecció, al jurat que ens ha escollit i a tots els que esteu aquí, moltíssimes gràcies. És un premi que ens fa especial il·lusió i el volem dedicar en primer lloc a la nostra mare. La nostra mare, que és una dona valenta, que es va quedar vídua als 25 anys amb nosaltres dues i que de les opcions que tenia escolli la més difícil, l'opció de continuar un despatx d'administrador de finques que feia 4 anys que havia començat el nostre pare. I no era fàcil si ens situem a l'any 1952. Sense aquesta decisió, Amat no existiria i nosaltres no seríem avui aquí. També el volem dedicar a marits i fills, perquè la veritat és que ens han apoyat de manera total durant tots aquests anys i segur que han patit molt el fet que nosaltres tinguéssim una dedicació molt gran a l'empresa. I els nostres equips, els que hem tingut i els que tenim, perquè han fet un llarg camí amb nosaltres en èpoques fàcils i en èpoques difícils, perquè en tants anys hem tingut de tot. Els deia que és un premi que ens fa molta il·lusió, i ens fa molta il·lusió perquè ens connecta amb la Mercè Sala, una dona que no hem conegut personalment, però que sempre havíem admirat. Amb la Mercè Sala, quan ho hem pensat, tenim moltes coses en comú. La primera, el fet de ser dones, que ens hem mogut, ella com a directiva i nosaltres com a empresàries, amb entorns preeminentment masculins. I més que masculins, jo diria amb entorns masclistes, que ben bé és diferent. Un segon punt que ens connecta amb la Mercè Sala és que som dones d'esquerres. I un tercer, que tenim uns valors compartits. I han llegit els valors de la Mercè Sala, que com que era una dona superintel·ligent va ser capaç de sintetitzar-ho amb els 4 que ens han explicat, que eren la visió global, eren la innovació, el pragmatisme i el tracte humà. Per nosaltres, per Amat, els valors són, primer, la integritat, que per nosaltres és saber en cada moment què podem fer i què no podem fer, tenir clar les ratlles vermelles, i ho sabem nosaltres i ho sap la nostra gent. La següent cosa és la coherència entre el que nosaltres pensem i el que fem, entre el que som i el que diem. Ser coherents ens va portar, tal com han explicat, a tenir durant 60 anys una empresa només de dones. I ho feren per 2 motius. El primer, professional, perquè volien demostrar al sector immobiliari que podia tenir èxit una empresa formada i liderada per dones. I el segon, i molt important, perquè des de sempre hem estat compromeses amb la causa de les dones. La Joana, en aquest moment, forma part del patronat de FIDEM i és membre molt actiu, jo estic al grup 7, durant la nostra trajectòria hem estat a molts col·lectius, som de les que hem lluitat perquè la dona treballi,
perquè entenem que és bàsic no solament per la seva realització professional o personal, sinó perquè entenem també que això dona la llibertat a través de tenir uns ingressos econòmics. El fet de tenir dones, com es poden imaginar, ens ha portat a haver d'inventar-nos polítiques de conciliació, diverses. La majoria amb èxit, amb algun fracàs, segurament perquè ens hem adelantat el temps. Com per exemple la primera experiència de teletreball que vam fer, la vam fer abans d'hora, segur no hi havia les eines adequades i no va sortir bé, però després n'hem tingut altres que han sigut molt exitoses. A casa nostra, durant tots aquests anys, hem perdut el compte de la quantitat de criatures que han arribat a néixer i els he de dir que no hem tingut mai problemes. Ho hem anat resolent tots i han sortit sempre les coses bé. Coherents hem estat també en el tema social. Un dels nostres reptes en cada crisi, i que a la nostra memòria en tenim 3 ben marcades, ha estat aconseguir el mínim de desnonaments possibles. En aquesta última, el pitjor any, de 90 expedients que vàrem començar, sols 4 van arribar al llançament. Els altres vam aconseguir salvar-los a base, això sí, d'imaginació i de molta gestió, evidentment, a càrrec de l'empresa. També hem estat coherents amb el nostre compromís amb la cultura. Tot això ho vam posar en valor l'any passat amb una festa que vam fer per celebrar el 65è aniversari de l'empresa, a la Pedrera, que va clausurar el president Mas, on vàrem voler unir empresa, economia, cultura i el tercer sector. Altres valors que per nosaltres són molt importants, la perseverança. Alguns ens diuen que som resilients, segurament. També la prudència, però acompanyada amb la capacitat de prendre decisions arriscades en moments molt puntuals. Per exemple, l'any 2008, començaments de crisi, ens cauen les ventes al 80%. Doncs decidim mantenir plantilla. Era una decisió arriscada, però la vam prendre amb tota la consciència. Altres són, per exemple, la disciplina, però acompanyada de la flexibilitat per adaptar-nos als canvis, que n'hi ha molts en el sector. També la generositat i l'austeritat. Aquests valors per nosaltres són la base del que és l'eix que des del punt de vista estratègic ha tingut al llarg de la història la nostra empresa, que ha estat la voluntat de diferenciació. Segurament perquè som conscients, des de sempre, que estem en un sector poc professional, sense barreres d'entrada, amb poc reconeixement social, molt corplacista, i per això nosaltres hem tingut una obsessió, fer-ho diferent, ser diferents. Aquests ser diferents l'hem apoyat en diversos pilars. El primer, una visió a llarg termini. Des de sempre hem entès els clients amb sentit ampli, amb sentit global. Una segona base ha estat una passió per la innovació. Hem innovat en la professió, hem innovat en processos, en organització, en màrqueting i, sobretot, hem innovat molt en tecnologia. Un altre dels nostres pilars ha estat el tenir una visió en gran. Nosaltres diu pensem en gran. Som una empresa petita, però sempre hem pensat en gran. Un pensar en gran que vol dir aprendre i valorar i adaptar el que fan les grans empreses al nostre tamany, a la nostra manera de fer per avançar. I per últim, som i tenim una visió diferent dels equips humans. El nostre sector és un sector on el normal són els contractes a curt termini, és una rotació constant de persones i avui, l'última moda, o sembla que sigui el que es porta, és la figura dels freelance. La major part de les empreses del sector tenen la majoria de personal freelance. Des del nostre punt de vista, això és una perversió del sistema. Per nosaltres és una figura del nou esclavatge modern, això sí, del segle XXI, perquè tots els freelance, ningú vol ser autònom, tots són autònoms forçats. I això entenem que perjudica moltíssim el treballador, perjudica moltíssim a la visió de l'empresa, perjudica a la professió i a la societat. La nostra manera de fer ha estat sempre tenir equips de molt llarg recorregut, perquè sols així entenem que puguem transmetre la cultura i la manera de fer. Per exemple, tenim persones de fa 20 anys, d'en fa 10, d'en fa 15, tenim avui encara, i ens acompanya aquí, la primera treballadora de l'empresa, fa més de 45 anys, la Maria Lluïsa Pérez. Va entrar com interina, com a auxiliar,
i després, avui, és la cap comercial de l'oficina de Sant Just. Moltes persones ens pregunten i com pot ser que sigueu innovadors i tingueu un personal de tan llarga trajectòria? Doncs nosaltres la resposta és fàcil, és perquè hi ha un doble compromís. Per part nostra hi ha un compromís de formació constant. Per part dels treballadors és acceptar el repte d'adequar-se als nous temps, a les noves situacions. I parlant de reptes, nosaltres en tenim un de molt important en aquest moment, que és el repte de passar de la segona a la tercera generació. Estem en el camí. La nostra mare ho va fer molt bé amb la Joana i amb mi, fa molts anys, perquè la mare ens ho va deixar relativament jove. Nosaltres estem en aquest procés, pensem que ho farem bé i volem sortir-nos-en. I per acabar, hi ha un vers que ens agrada molt, que crec que ens defineix molt, que és un poema de la Maria Mercè Marçal, que sempre que podem l'utilitzem, que diu: a l'atzar agraeixo 3 dons, haver nascut dona de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel. Moltes gràcies. Moltes gràcies i moltes felicitats. Molt merescut el premi. Imma, disculpa el canvi de nom, de veritat. Ens ha passat sempre. Menys mal. I ara demano, sisplau, als membres del jurat que avui ens acompanyen que pugin a l'escenari per fer-se la foto de família. Cristóbal Colón, Maravillas Rojo, Manel del Castillo, Victòria Camps i de nou en César Molins. Sisplau, pugeu. I Joana, gràcies. L'acte està arribant a la seva recta final. Com sabeu, en aquest moment estaven previstes unes paraules de l'honorable vicepresidenta del govern, la senyora Joana Ortega, que finalment no ens ha pogut acompanyar. Les paraules ens les dirà la senyora Meritxell Masó, secretària d'Administració i Funció Pública. Moltes gràcies, Meritxell, per acompanyar-nos. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Factor Humà per haver-nos convidat a fer la cloenda d'aquest acte i a l'encert amb la celebració també i amb la dinàmica de l'acte. Aviat farà un any, no hi arriba encara, que la Generalitat de Catalunya es va adherir a la Fundació Factor Humà. I ho hem fet amb consciència i a consciència d'entrar-hi a formar part. Ho hem fet a consciència amb la finalitat d'obrir-nos a la relació amb altres institucions i empreses que són referents en la gestió de recursos humans al nostre país. Empreses que comparteixen amb nosaltres una visió ètica i responsable de la gestió de les persones basada en la innovació i el talent. L'objectiu de l'entrada és que el conjunt de professionals experts en matèria de gestió de persones, la línia directiva i de comandament de la Generalitat de Catalunya, de l'administració del Govern de Catalunya, coneguin, segueixin i participin activament dels debats i les novetats que es produeixen al voltant de la gestió contemporània dels recursos humans, per tal que hi hagi un enriquiment mutu de les dues parts.
Comptem a casa nostra, a la Generalitat, amb excel·lents professionals, grans coneixedors de la gestió de les persones en context d'administració pública que poden aportar perspectives diferents. Perspectives que segur que poden ser d'utilitat a les empreses privades, de la mateixa manera que les empreses privades ens poden provocar un enriquiment a l'administració pública. Volem propiciar l'intercanvi d'experiències i bones pràctiques que puguin minimitzar els riscos d'una possible visió endogàmica en aquesta matèria que en ocasions ha caracteritzat a l'administració pública. Iniciar aquesta relació amb la Fundació Factor Humà s'emmarca en el pla de reforma de l'administració pública que molts de vosaltres coneixeu i que també fa just un any va iniciar el Govern de la Generalitat. Concretament s'emmarca en un dels eixos de la reforma, que és l'eix concret d'innovació i talent. Volem promoure la innovació en el nostre funcionament, en la nostra relació amb la ciutadania i per a fer-ho, a més d'aplicar, si podem, sentit de l'humor, posem a les persones en el centre. Estem convençuts que els nostres empleats i les nostres empleades són els dipositaris principals del talent i del coneixement de l'organització. A la Generalitat de Catalunya i a la majoria de les administracions públiques comptem amb un actiu clau, el conjunt d'homes i dones que posen la seva competència professional i el seu compromís al servei dels seus conciutadans i del seu país. Persones amb nivells d'expertesa en els seus corresponents àmbits de treball que sovint treballen amb l'anonimat, molt sovint, a falta de palanques de reconeixement públic i professional a les que a altres sectors els és molt més fàcil accedir. El nostre compromís també està en fer aflorar i donar visibilitat a aquest talent intern massa sovint desconegut. Talent intern, per cert, que en els darrers temps ha hagut d'aplicar una gran dosis de sentit de l'humor també per sobreviure. Un dels grans reptes de la gestió de les persones, un dels grans reptes que la gestió de les persones planteja als directius i personal amb responsabilitats de les organitzacions en general és precisament optimitzar al màxim aquest talent. La col·laboració amb tots vosaltres, amb tots aquells que formeu part de la Fundació, ha de constituir un element que ens permeti avançar en aquest sentit. D'altra banda, el factor humà en la innovació és crític no només en les organitzacions, sinó també en clau de país. La innovació és un motor de creixement i de prosperitat econòmica d'un país. Tenim nombroses evidències de la importància dels esforços individuals i col·lectius en els processos d'innovació. No cal recordar que l'índex d'innovació global, la publicació anual que classifica 143 economies mundials en termes de les capacitats d'innovació com dels seus resultats, ha dedicat l'any 2014 a analitzar quins són els elements necessaris del capital humà per tal d'aconseguir la innovació. La mà d'obra qualificada, la necessitat d'habilitats específiques, l'educació superior, la intersecció del capital humà, financer, tecnològic, la retenció del talent, la mobilització dels treballadors i treballadors altament qualificats. Evidentment, ha quedat clar que s'hi han deixat el sentit de l'humor i l'humor. La nostra responsabilitat, però, i el compromís, la de les institucions i empreses, ha de ser ferm en aquesta qüestió. Vull felicitar sincerament a la Imma i a la Joana Amat i a totes les persones que formen part de l'empresa per haver guanyat aquest premi realment mereixedor. També a totes les empreses i institucions que els han precedit durant tots aquests anys anteriors. Hem de tirar endavant amb la innovació juntament amb les empreses privades i també amb l'administració pública. A dins l'administració pública tenim molt talent i cal posar-lo en valor i moltes vegades no tenim l'oportunitat de fer-ho. I volia demanar aquesta complicitat entre els treballadors públics i els treballadors de les empreses privades. Gràcies. Bé, senyors, senyores,
són les 9:05, estem a punt d'acabar l'acte, de seguida s'acaba això. Arribarem tots a casa tranquil·lament a veure la gala Supervivientes 2015. Tranquil·litat, tranquil·litat. Ara donarem pas a un projecte que vol fer seva allò de que cada situació es pot veure i cada situació té el seu costat positiu. Fotut de vegades, complicat de vegades. Nens, persones a un hospital. Parlo d'això. El projecte Palla-Pupes treballa perquè hi hagi espai per al riure durant el procés de la malaltia i així convertir aquests hospitals en espais més amables i en espais més de vida. No és fàcil. Amb nosaltres, Angie Rosales, fundadora de Palla-Pupes. Como vamos rápido que te pelo, podem posar el vídeo si voleu. Molt bona nit. Bona nit ja, hola. Els meus companys ja us han donat motius més que suficients per saber que això de l'humor va en sèrio. Sí que és veritat que quan surt del món personal i del món laboral i entra en un hospital, això ja ens costa més de creure que és possible. Jo soc un testimoni, després de 15 anys, que és possible. És possible trobar espais d'humor a dintre d'un hospital. Però també, curiosament, no per això, no per constatar després de 15 anys que és possible, un no es deixa de preguntar com és possible que humor i dolor puguin conviure a dintre d'un hospital. I hem arribat a la conclusió, també moltes altres persones, però a través de l'experiència viscuda allà dintre, que quan la vida et dona una bufetada tan gran per la malaltia teva o d'algun ésser estimat, tens dos camins, enfonsar-te o caure i tornar a aixecar-te per afrontar aquella situació de la millor manera que puguis. I l'humor és una eina fonamental i molt necessària per fer front a la malaltia i al dolor que provoca a la persona que la pateix en el seu entorn. Part de que això, constatació que això és real, a part dels molts hospitals en els que estem treballant, i aquí tenim el gerent del principal hospital en el que treballem i en el primer que vam entrar amb un equip humà impressionant que permet que Palla-Pupes treballi,
són les trucades, els mails dels pares i les mares perquè hem acompanyat els seus fills a dintre d'un quiròfan, que entrin rient i no plorant. Quan la senyora Pepita et truca per agrair-li a les pallapupes, que vol parlar amb elles, a les pallapupes que hi eren en el centre sociosanitari on havia estat ingressada, perquè li han fet millor la vida quan el temps que ha estat ingressada, quan hi ha llista d'espera a la Facultat de Medicina, en l'assignatura que impartim, en l'assignatura optativa que impartim, constates que és de veritat, o sigui que no és una cosa que s'ha tacut a tu, sinó que hi ha experiències que demostren que és real, que és necessari i que tots la necessitem. Ara m'he quedat en blanco. Ah, no, sí. És que tenia una consigna per una sorpresa que ha de passar aquí. Llavors, quan arriba aquest moment, com si no hubiera passat nada, saps que estàs en el camí correcte i adequat. Vale, suposo que aquesta era la consigna. Aquí està la cosa. Bueno, jo més que nada només volia dir, ja sé que anem fatal de temps, ja sé que tothom vol marxar d'aquí, jo principalment perquè m'estic pixant, però jo volia donar la nota discordante i ho sento molt, hi ha molt de respecte, Angie, ho sento molt, jo sé, tu m'has dit, deixa'm que digui el meu, jo t'he deixat, oi que sí, t'he deixat, però ara deixa'm dir el meu, perquè sempre passa igual en aquestes convencions, que passa el temps, al final no da temps. Llavors m'he portat el micròfon de casa perquè normalment tampoc es dona opció a que la gent donem la nostra opinió i jo volia, perquè és important que se sàpiga el que opinem els que som nosaltres. I només volia dir que jo sóc aquestes persones que potser no he aixecat la mà quan el senyor Mas ha dit hi ha algú que li agrada estar mà? Doncs soc jo. Soc jo, però què passa? Que em sento estigmatitzada. Perquè no sé, perquè és molt maco això de l'humor, ¿no? Oye, qué bien, ¿no? Esto del humor. ¿Por qué no ponemos coña en el trabajo? Bueno, quan et demanen després que tienes que ser líder del mercado, quan et diuen, no, és que el lema és vamos a dar el gran salto, ¿no? I has de vendre, no? Llavors què? Hi ha el que em sembla el colmo, i perdoneu, jo sé que anem malament, em sembla el colmo que hagin posat aquí un nas de pallasso. No, esto ya es cachondeito, ¿no? Ja, dona, però és per fer front a les adversitats, és un símbol, dona. Nos vamos a hacer el payaso, ¿no? Sí. Qué fuerte, ¿no? ¿Qué t'ha passat? Hòstia, és que vaya tontería, ¿no? No, que... Ostres, que... Hòstia, hòstia, que se me ha relajado la espalda. Qué chorrada, ¿no? No, de verdad, ostras, me sabe fatal. No, que se me ha... Toda la... Venía cargada, porque he estado todo el rato escuchando ahí, desde el rincón, estaba cargándome de mala hostia. Lo digo a decir. Lo reconozco, estaba ahí, me había hecho ahí una mochila, pero está fatal, tío. De verdad que me sabe muy mal porque, no sé, lo veo distinto. Oye, mira, que sí que tenéis que sí, vamos, que es muy bueno, que yo quiero ser payapupas. ¡Ah, sí! Claro, yo que lo veo claro. Que ahora lo veo maravilloso, todo. Si todo el mundo pudiera ver el mundo a través de mis ojos, si pogués jo... Saps què? Et dic que em posaré la bata. Esto no lo tenéis vosotros, pero sí que lo tengo yo. I demà penso anar a la meva empresa vestida de pallapupes a veure si canvia el xip, perquè jo, escolta, he fet un clic i què puc fer per pallapupes? Tu demana, Angie, què puc fer? I aquí estoy, que me tengo que tatuar pallapupes, lo que haga falta, perquè este no lo he pedido, porque lo he visto claro. Y el humor cambiarán el mundo. ¡Ole! Gràcies. Escolta'm, una cosa, mira, pots fer moltes coses. Et pots fer sòcia,
pots fer-te voluntària, pots assistir als nostres esdeveniments, pots contribuir al món a tenir menys mala llet i una miqueta més d'humor, dona. Però ara ve relaxant-te, perquè si no acabarà... Si cal despullars a mig de la plaça Catalunya, ho faig, No cal tant. No oblideu, teniu un nas, quan vinguin moments dolents, poseu-vos el nas vermell. Gràcies. Que viva l'humor!